Sabeu, us en recordeu del misteriós Joan Balcells? Sí, l'estafador nocturn de Lleida, aquell que es feia passar per un fals amic amb l'objectiu d'obtenir petites quantitats de diners de les seves víctimes. Doncs aquest individu de 38 anys torna a fer de les seves pels carrers de Lleida. La Guàrdia Urbana l'ha tornat a denunciar per tornar a estafar. Aquest personatge es fa passar per un conegut de les seves víctimes i els hi demana diners. El passat diumenge un home va alertar els agents que havia vist el conegut com a Joan Balcells pel passeig de Ronda. Els agents es van desplaçar fins al lloc i en arribar, l'home que els havia avisat els hi va explicar que l'estafador li havia sostret 40 euros. Els agents van localitzar l'estafador al mateix passeig de Ronda, el van aturar i el van identificar. Va ser en aquell moment quan un altre ciutadà que en aquell moment passava per allà va dir als agents que ell també havia estat una de les seves víctimes i que li va estafar diners fent-se passar per un conegut. Davant els fets, els agents el van denunciar per un delicte lleu d'estafa. Per tant, ciutadans i ciutadanes de Lleida, estigueu alerta.